Hola, patapums! Què tal? Com esteu? Avui vos vinc a parlar de dos propostes didàctiques musicals. No sé per què m'estic en l'orella. Avui vos vinc a parlar sobre dos propostes musicals que vos encantaran. Endevinalles musicals i xilofonada poètica de Rosabel Bofarull. Fa temps que vaig rebre estos dos quaderns, me'ls va enviar Rosabel, i vaig fer l'unboxing en el meu Instagram. Vos recorde que és @teresapatapum. En ell faig els unboxings dels materials que m'envien o de lo que me compre jo personalment, i no vaig poder fer un anàlisi més profund o més extens per a l'ús dels quaderns a l'aula. I ara sí que ha arribat el moment. Torno a donar-te les gràcies, Rosabel, perquè jo no coneixia este material. Sí que tinc companys que m'han dit que sí que l'utilitzen, i la veritat és que em feu arribar estos materials tan xulos, perquè mira que n'hi ha materials xulíssims i que no els coneguem. A mi ja només el fet de fer que altra gent, altres professionals, altres docents coneguen els vostres materials, jo amb això ja estic contentíssima, perquè de veritat jo agrairia i agraïsc que me'ls envieu, i això pense que és necessari perquè tenim uns grans professionals creadors de materials per a l'aula. I bé, com anava dient, anem a començar per este que és més cookie, endevinalles musicals, i sobretot també perquè té com un ordre d'edat. Este és per als més xiquets, xicotets, i este és un poquet més per a majors, però ja veureu que tot es pot utilitzar per a totes les edats. Bé, tenim així endevinalles musicals de Rosabel Bofarull, i les il·lustracions molt importants són de Berta Artigal, de l'editorial La Musca. Com podeu veure, és un quadernet molt boniquet, és de 20 per 20, que ja l'he medit. Pelo. On vas tu? Bueno, és de 20 per 20, té un format molt còmode, molt boniquet, i agraïsc molt que els dos materials siguin quadernet, perquè a l'hora de passar la pàgina és com més còmode. Cuquet forever lover. És un llibre per a cantar, escoltar, llegir i pintar. Què significa això? Òbviament que són cançons que haurem d'escoltar, lletres que haurem de llegir, i després dibuixos que ens acompanyaran, ens convidaran a pintar-los i inclús a acabar-los de dibuixar, que això també és un punt a favor. I finalment és un quadern amb material per a alumnes de 4 i a partir de 4 i 7 anys. Què passa? Al pròleg ja ho expliquen, que este llibre naix de l'experiència d'utilitzar aquestes endevinalles per a començar amb el llenguatge, a començar amb la música, i a partir d'ahir les han, musicalitzat i han fet un gran treball. També remarca en el pròleg que les endevinalles musicals són una ferramenta essencial en la seva metodologia o inclús en l'aprenentatge musical. I jo opino el mateix. Les endevinalles tenen un què que conviden a divertir-se i jugar amb la llengua i la música. També diu que pot ser un recurs molt interessant per a aquells que estiguen iniciant-se a tocar algun instrument. Jo trobo que algunes cançons sí que es poden, però altres les veig, si t'estàs iniciant en l'instrument, potser siguin un poquet complicades a l'hora de medir les figures. Però, què passa? Per exemple, la meva forma de treballar quan estava a classe, quan havíem de tocar una peça, per exemple, Pirates del Caribe, en els xilòfons, sí que vaig fer un treball previ molt gran de picar el ritme en les mans, picar el ritme en les mans mentre diguem les notes sense afinar, picar mentre diguem les notes i afinant, i finalment anar a poc, compàs per compàs, tocant les notes. Hi ha una feina. Amb això el que vull dir és que Rosabel també explica que si tu abans cantes les cançons, les memoritzes i fas un treball previ, a l'hora de tocar-les després en l'instrument serà molt més fàcil, ja que, això ho parlarem després, la lectura de pentagrames en xiquets i xiquetes de xicotets és molt complicat. La memòria juga un paper importantíssim i essencial. Les cançons venen acompanyades, òbviament, de la lletra, o sigui, les endevinalles, acompanyats de la partitura i d'uns acords bastant senzills. Diu també que es poden tocar en qualsevol instrument. Jo vaig provar a tocar en la melòdica.
I sí, se pot. Se puede. La veritat és que trobo que és un quadern bastant bonic, atractiu i acollidor. Les il·lustracions també són una passada, conviden a que acabes de pintar i acabes de dibuixar i, no sé, el format, com ja vos he dit, és molt agradable. Se m'oblidava, ve acompanyat d'un CD, però el que estic dient últimament en els llibres que venen en CD, crec que ja estem en un altre, crec que hem fet ja un altre passet i el CD jo ja no l'aniria posant, aniria ficant més un codi QR que ens porta a un espai virtual on pugues descarregar-te i escoltar les cançons. Crec que eixa hauria de ser el nou pas. Perquè què ha passat? Jo ja no tinc reproductor de CD, el meu ordenador ja no reprodueix CD. I m'he quedat com en ganes d'escoltar-ho, que no sé si estarà en Spotify o en algun lloc. I el quadern té un preu d'11,50 €, que crec que val moltíssim, moltíssim la pena. I ara anem a parlar de xilofonada poètica. Com bé diu en la portada, la música l'ha feta Rosabel Bofarull, que no sé si ho he dit abans, és una gran professional, ha musicalitzat tots estos poemes, les endevinalles, i té una gran experiència a les seues esquenes que és fruit, tots aquests materials són fruit d'aquesta experiència que vos estic dient. Així tenim 8 poemes de Montse Ginesta o Ginesta, mai sé com pronunciar-ho perquè a voltes hi ha cognoms que es pronuncien en castellà i altres en valencià /català lo que sea. Montse Ginesta, que Rosabel ha musicalitzat i és de l'editorial La Musca, la mateixa que les endevinalles musicals. Què podem trobar així? Així, com he dit, podem trobar 8 poemes musicalitzats, però estan estructurats d'una forma molt senzilla i molt clara. M'explique. En cada poesia ens dona una proposta pedagògica. Ens explica quines possibilitats té la cançó i ens fa com una introducció sobre ella. Després, la segona part és la cançó, la melodia, en la que tenim la partitura, la lletra i també els acompanyaments per a orf, tant en nomenclatura anglesa com en les notes de tota la vida del senyor. I després tenim l'acompanyament en piano, la partitura. La xilofonada poètica està estructurada de la següent forma. Primer, el piano fa la introducció. Després, els xiquets canten la cançó. Després hi ha un interludi i quan acaba l'interludi els xiquets, amb companyia del piano, fan l'acompanyament en orf. Podeu veure una demostració de què és la xilofonada poètica crec que en este cantonet, pot ser? Si no és este, és en este. Vos deixaré un enllaç a l'última xilofonada poètica que vam fer a l'escola, que és una passada, us ho recomano moltíssim que ho veieu. A mi se'm posaven els pèls de punta mirant el vídeo, la veritat. Per tant, en cada poema tenim la partitura de la cançó, la lletra, l'acompanyament i la partitura del piano. Està pensat per a xiquets, crec que era d'entre 8 a 10 anys. Ara ho confirme. Sí, d'entre 8 a 10 anys, però jo crec que se pot utilitzar per a totes les edats, o sigui, per a totes. Per a més majors també. Si tu ja li pots anar complicant un poquet l'acompanyament. Perquè l'acompanyament que n'hi ha així és bastant senzill. Si tu creus que els teus alumnes de sisè poden ficar-li un poquet més de xitxa, doncs per què no? Com l'altre quadern també ve acompanyat d'un CD, però torno a repetir. El codi QR crec que va ser la nova faceta. Van passar de Walkman a Discman, de Discman a MP3, de MP3... No, sí, de MP3 a mòbil. I jo crec que ja el CD... crec que sols s'utilitza per a les aules de música. El pròleg també anomena com l'ordre ideal de les cançons, si vols, si t'animes a fer la xilofonada, també diu com l'ordre. Com veieu, aquests dos materials són totalment aptes per a utilitzar-los en la nostra aula de música, tant en els xiquets més xicotets com en els més majors, i crec que són propostes xulíssimes per a portar com a projecte. També parla que pot ser un projecte transversal, però és que en la música ja sabem que la música és que es pot tractar tot. Pots fer un projecte artístic, pots fer un projecte lingüístic, pots fer un projecte de lo que vulguis, matemàtic, de ciències socials. Amb la música pots fer tots els projectes transversals que vulguis. Ja no solament anant a dibuixar o lingüístic, sinó també corporal. Podem interpretar les cançons de forma corporal.
No sé com, però també ho podríem fer. I això, patapums, espero que vos hagi agradat. De veritat, torno a dir, moltíssimes gràcies per enviar-me estos materials. Ho apreciem moltíssim, n'hi ha molta feina darrere. Jo crec que hem d'utilitzar materials alternatius als que tots utilitzem. Crec que n'hi ha altres propostes també molt interessants i que poden fer que la nostra pràctica docent siga de més qualitat, com és en aquest cas, perquè Rosabel, com us he dit, té molta experiència a les esquenes. Crec que és doble llicenciada en música i en literatura o en llengües, no sé com. En literatura, sí. En literatura té una carrera de fa més de 20 anys. No ha sigut qualsevol persona la que ha realitzat aquest material. I ja està, que m'enrotlle, que m'emocione i m'enrotlle. I no res, patapums, espero que vos hagi agradat. Si teniu alguna proposta, si teniu alguna experiència amb aquests materials, agrairé molt que m'ho comenteu tant en Instagram com per així baix en els comentaris. I si vols veure més vídeos, no oblides en subscriure't, que ja som 800 persones, per favor. Quina emoció, que guai. De veritat, cada dia és una sorpresa. Això del món de YouTube i de les xarxes socials, ningú m'havia dit que té algunes coses bones i altres males, però les bones sempre són moltes més. I no res, vos espero en el pròxim vídeo. Adeu, patapum!